Com creus que s'ha de donar resposta a les reivindicacions catalanes? O sigui, el fet de voler convocar una consulta, com creus que s'ha de respondre a Madrid i com s'ha de plantejar des d'aquí? Jo crec que s'ha de plantejar des d'aquí i s'ha de respondre amb una actitud de voler arribar a un acord. És a dir, hi ha un problema, i això és innegable. I negar el problema, per part del govern de l'Estat, és, crec, el menys intel·ligent que se li podria recomanar a un govern que es troba en una situació com aquesta, fins i tot en cas de que no comparteixi aquesta inquietud, existeix el problema i per tant negar-lo jo crec que el fa més gran el problema. Per tant, una actitud de reconèixer el problema i de voler-se asseure a la taula per trobar una solució. I des d'aquí també diria la mateixa actitud en quant a reconèixer el problema. És evident que ja aquest tema no existeix, però sí de voler trobar una solució per la via de l'acord. I això és important i cada vegada està sortint més, fins i tot amb les enquestes, el valor de l'acord, sobretot perquè una solució que parteixi d'un acord és una solució no discutida l'endemà. I per tant hem de pensar no només en el dia de la consulta, sinó què passa l'endemà de la consulta. Jo crec que això és, al final, una qüestió de voluntats. I és cert que ens podem imaginar que trobarem el no a l'altra banda. Ens ho podem imaginar perfectament i ens el trobarem un dia i l'endemà i l'altre. Però tot i així, crec que fins i tot per carregar-se de la legitimitat és important insistir en la voluntat d'acord per forçar l'altra part a quedar-se en tot cas sol amb aquesta actitud, diria, poc democràtica. Per tant, creus que s'hauria d'escoltar el principi democràtic, tots els passos que hi ha legals per intentar convocar? Sense cap mena de dubte. Jo crec que s'hauria d'intentar forçar per totes les vies que existeixen ja avui vigents, que permetrien fer una consulta, forçar l'acord per totes aquestes vies. Insistir, demostrar, diguem-ho així, amb els gestos, que sí, que realment es vol arribar a un acord, que es vol prioritzar l'acord. Com menys es parli mentrestant, per tant, de plans B, millor, perquè parlar de plans B pot ajudar, algú podria pensar que ajuda, diguem-ho així, a forçar, a tensar, a fer creure a l'altre que estàs disposat a anar més enllà i que no et conformaràs amb el no. Però a l'hora de la veritat, i tenint en compte l'actitud que estem veient en el govern de l'Estat, també el reforça amb l'argument aquell de que aquests en realitat no volen acordar i per tant ja els hi permet ni tan sols asseure's a la taula. Jo crec que amb això hauríem de ser també nosaltres, probablement, anava a dir més intel·ligents, deixa'm dir més espavilats.